al càmping 3 estrelles Costa Brava, en el seu Operation Manager, Aquiles. Aquiles, moltes gràcies pel teu temps. Gràcies a tu i benvinguda, Anna. Quina era a nivell d'empresa, quines eren les pors que teníeu abans de començar la temporada? Bueno, hi havia molta incertesa, perquè clar, no sabíem exactament quan, si ens deixaven obrir, no ens deixaven obrir. Ens hem preocupat molt per el pla de contingència. El pla de contingència per a nosaltres era prioritari per saber exactament què teníem que fer, tots els procediments per obrir el càmping. I al final la temporada està anant molt bé. Quins són els protocols que activa un client quan arriba des de recepció ja que es troba? Bueno, des de recepció es troba primer que poden entrar solament 2 persones, amb mascareta, té que desinfectar-se les mans, hi ha mampares de separació, a la piscina també hi ha distàncies corresponents d'hamaques, es desinfecten sempre les hamaques després d'utilitzar-la i es fa desinfecció de totes les zones. Hem triplicat el que és la neteja de tot, que són zones comuns, zones de piscina, zones de sanitaris, zones de sanitaris de restaurant. Tenim molts clients estrangers que diuen que estan impressionats de com s'està comportant la gent i molts pensen que es senten més segurs aquí que no al seu país. Dins d'un espai com este, com se fa el procediment de neteja? Com sempre, però a més s'afegeix la desinfecció amb materials desinfectants de totes les zones que trobes en un mobile home, des de la taula fins al llit, i al final del tot, a part, es posa un aparell d'ozono perquè desinfecti tot l'ambient i quedi completament desinfectat. Dins del pla de contingència tenim també que les claus venen ja desinfectades dins una bolseta de plàstic i també ve una bolseta d'amenites, i dins d'aquesta bolsa d'amenites, que està tot lo de la cuina, ve també una bolsa molt gran extra, que és blanca, i quan acaben l'estança tenen que agafar tots els llençols i totes les tovalloles, posar-les ahí dins i tancar-les perquè es toqui el menys possible el que han tocat dins del mobile home. I un cop esteu aplicant totes aquestes mesures, com ha reaccionat? Ho veu en positiu o quin és el feedback que heu tingut? El feedback és correcte, és a dir, ja ho coneixen, de fet, perquè tant les televisions com els medis de comunicació ja havien dit tot el que s'havia de fer i ho respecten molt. Vull dir que de tant en tant tenen que recordar quan entra al supermercat, no, la mascareta, ai, perdona, però la reacció és molt bona i no han posat ningú problema. En fet, tenim que recordar-lo amb molt poca gent. Ha sigut una bona reacció, perquè ells mateixos ja es senten molt més segurs quan veuen que tots ho respecten. Moltes gràcies, Aquiles, per totes les teves explicacions i per tots els protocols que fica en marxa el grup 3 estrelles. Moltes gràcies a vosaltres. I desitjo una bona temporada a tots els càmpings que han fet un gran esforç, amb molta inseguretat al principi, però crec que estem fent tots una molt bona feina i espero que li vagi molt bé a tots aquesta temporada. Moltes gràcies. Continuarem explicant com són aquests protocols aquest estiu, que cada vegada té menys incògnites i més seguretat.